Hola! En aquest vídeo us ensenyaré com resoldre un dels exercicis que va sortir a les proves de selectivitat de matemàtiques del batxillerat científic al juny del 2019, concretament a la sèrie 1. És l'exercici número 2 que ens presenta aquest sistema i ens demana que l'estudiem en funció del paràmetre K. Ja sabeu que sempre que ens demanen això, la resposta ha de ser en condicional. És a dir, hem d'acabar dient si K pren aquest valor, aleshores el sistema és d'aquest tipus. Si K pren aquest altre valor, aleshores el sistema és d'aquest altre tipus. I així fins que tinguem analitzats tots els valors que ens hagin donat el paràmetre K. Anem doncs a resoldre, a buscar quins són aquests valors i veurem què passa amb aquest sistema. Comencem escrivint la matriu corresponent al sistema d'equacions que ens donen. Agafem els coeficients, 1, 3, 2, menys 1 a la banda del terme independent, 1, K quadrat, 3, 2K, 3, 7, 7, K menys 3. Tenim aquí doncs la matriu. Cal dir que aquest sistema es pot resoldre també a través de determinants, però nosaltres ara aquí ho farem amb el mètode de Gauss. Per tant, intentarem fer canvis en aquestes equacions per tal de tenir un 0 aquí i aquí. Escriurem la primera equació, la deixarem igual, la segona equació la transformarem E2 menys E1 i la tercera equació E3 menys 3E1. D'aquesta manera ens quedarà, la primera equació l'escriurem igual, 1, 3, 2, menys 1. El restar ens quedarà aquí 0, ens quedarà K quadrat menys 3, ens quedarà aquí 1 i aquí 2K més 1, perquè estem restant un menys 1. A la tercera, 0. Multipliquem l'E1 per 3, negatiu, per tant ens quedarà menys 9 més 7 és menys 2, i aquí ens quedarà menys 6 més 7, que és 1, i en aquesta banda, K menys 3 més 3 ens quedarà K. Bé, hem fet el primer pas. Ara hem de fer el segon pas i intentarem posar un 0 aquí, que ja ho tenim bé, amb l'1 de la segona equació i l'1 de la tercera, ens serà fàcil. Podríem fer-ho també amb aquests valors, però seria més complicat. Anem a fer-ho així, que és més senzill. Deixarem la primera equació igual, la segona també, i restarem E3 menys E2. De manera que al final ens queda 1, 3, 2, menys 1, 0, K quadrat menys 3, 1, aquí 2K més 1, i al final tindrem 0, tindrem aquesta menys aquesta, per tant, menys K al quadrat més 1, aquí 0, i aquí K menys 2K serà menys K menys 1. I així tenim el mètode de Gauss complet. Agafem ara l'última fila i posem el valor, la incògnita I, en aquest coeficient més 1, això és el coeficient de la I, i ens queda menys K menys 1. De manera que la I serà igual a menys K menys 1 partit per menys K al quadrat més 1. Bé, arribats a aquest punt veiem que si volem que la I tingui un valor real, aquest denominador no pot ser 0. En cas que sigui 0, això no tindrà solució i el sistema no serà compatible determinat. Anem a veure quins valors fan que aquest denominador sigui 0. Els posem a part, escrivim aquest denominador a part, i veiem que K quadrat és igual a 1, per tant K pot prendre els valors més i menys 1.
Són els dos valors pels quals hem d'estudiar aquest sistema. Si agafem el primer i el substituïm a la incògnita i, tindrem, és a dir, la primera resposta seria si k és igual a 1, aleshores tindríem que la i ens donaria, si això és un 1, quedaria menys 2 partit per 0, i això no existeix. Per tant, si k és igual a 1, el sistema és incompatible. Ja tenim el primer analitzat. Anem a analitzar el segon valor. Si k és igual a menys 1. En aquest cas, com que tenim aquí un menys aquí davant, aleshores això ens quedarà 1 positiu, menys 1 ens quedarà 0, és a dir, 0 partit per 0. I això és una indeterminació. Això implica que si k és igual a menys 1, aquest sistema és compatible indeterminat. I el tercer cas és quan k no pren cap d'aquests dos valors, si k és diferent d'aquests dos valors. Aleshores, aquest denominador no serà 0, serà un valor real, la i tindrà solució i per tant les altres incògnites també. El sistema doncs serà compatible determinat. I d'aquesta manera tenim estudiat aquest sistema de 3 equacions amb 3 incògnites en funció del paràmetre k. Aquest exercici també té un segon apartat en el que ens demana que resolguem aquest sistema en el cas de que k sigui igual a menys 1. És a dir, en aquest cas, de que sigui un sistema compatible indeterminat. Anem a fer-ho, doncs. Aprofitarem el que ja tenim escrit. Aprofitarem que ja hem fet el mètode de Gauss i posem, estem ara treballant en si k és igual a menys 1. Posem els valors que prendria aquesta matriu en aquest cas. Per tant, 1, 3, 2, menys 1. Aquí tindríem menys 1 al quadrat, quedarà positiu. Per tant, menys 2, 1. Aquí seria menys 2 més 1, menys 1. I a baix, evidentment, zeros, perquè ja hem vist que en aquest cas és compatible indeterminat. Tenim un grau de llibertat i aquest grau de llibertat l'assignarem a la incògnita i. Per tant, i serà lambda. Li donem lambda a aquest valor indeterminat. Segons això, agafem la segona línia de les equacions i buscarem la zeta. Si passem això a l'altra banda, tindrem que la zeta serà, doncs, 2 lambda menys 1. I de la mateixa manera buscarem el valor de i, de x. X serà 3 lambda més 2 zeta, zeta val 2 lambda menys 1, igual a menys 1. Per tant, la x serà el resultat de passar això a l'altra banda. Ja ho poso aquí, x serà, això serà 7, que passa a l'altra banda, menys 7 lambda més 1. I aquestes són les 3 incògnites quan k val menys 1 i per tant és un sistema compatible indeterminat que depèn de quin valor assignem a la lambda.